Sombus, que es disposa de 25.000 metres quadrats de naus i hangars que podrien esdevenir escoles, poliesportius o biblioteques. Una proposta que els veïnats demanen fa més de dues dècades i que pot fer-se realitat sense esbocar el que hi ha hagut fins ara. La ciutat no és un full en blanc, sinó que hi ha unes persistències. És l'oportunitat d'or per poder-ho conservar i poder-la combinar amb tot el que està previst d'equipaments, de manera que aquestes naus se puguin reconvertir en la tan desitjada escola, biblioteca, centre cultural. El pla urbanístic és a punt de veure la llum, però l'Ajuntament de Palma encara no l'ha aprovat. Permetrà aixecar més de 800 vivendes i altres equipaments. Aquest retras és, però, pels joves arquitectes, un bri d'esperança. Seria la darrera oportunitat que tindríem per fer una modificació en aquest pla. El govern treballa perquè les vivendes siguin 100% de protecció oficial i evitar que es puguin comercialitzar. Els joves arquitectes, però, tenen por que fer-hi pisos impliqui, en un futur, una gran pilotada urbanística. Dins els 157.000 metres quadrats edificables, la meitat és de terciari. I aquest terciari, al final, se podria dedicar a una gran superfície o a ús hoteler. També estem molt d'inspectors per evitar que aquest habitatge protegit, privat, d'aquí una sèrie d'anys s'acabi utilitzant, per exemple, temes de lloguer turístic. El concurs d'idees vol reutilitzar un dels espais sense urbanitzar més extensos de Palma i acabar amb l'abandó que s'instal·la ja fa 17 anys.